En el marc de les Fires de Maig, els responsables de Bijàs i representants de les empreses i institucions patrocinadores de l'esdeveniment van presentar la tercera edició d'aquest maridatge entre els vins i caves del Penedès i la millor música jazz. La iniciativa de l'Acadèmia Tastavins del Penedès s'ha anat fent gran i ara pren el nom de Caixa Penedès Bijàs, gràcies a la signatura d'un conveni amb l'entitat d'estalvi que s'allargarà durant els propers 4 anys. El tercer Caixa Penedès Bijàs tindrà lloc els dies 3, 4 i 5 de juliol a Vilafranca i constarà de la Fira de Vins, que s'ubica a la Rambla de Nostra Senyora, i els concerts de jazz, que s'ubiquen majoritàriament a la plaça Jaume I, amb grans figures d'aquest estil com Paquito de Rivera, Chano Domínguez, Reinald Colom o John Scofield, entre molts altres. El president de l'Acadèmia Tastavins, Joan Terrada, comentava que la tercera edició està enllestida i que ja pensen en les edicions que vindran. Tenim el tercer Bijàs, però és que ja estem treballant en el quart i en el cinquè. Estem treballant amb diferents entitats, preparant coses ja per l'any que ve i preparant coses pel següent, intentant avançar-nos amb el temps per poder-ho preveure amb antelació suficient per portar figures de primer nivell de jazz, treballant ja per l'any que ve els nostres tècnics, el director de jazz. Estem treballant ja també en Vinzeum, amb exposicions monogràfiques de la història del jazz a Vilafranca. En fi, vull dir que estem realment molt contents. Terrada destacava que els 44 estands que hi ha previstos per instal·lar a la Rambla de Nostra Senyora estan plens des del mes de març, fet que demostra la consolidació de l'esdeveniment. A mitjans del mes de març, la fira la teníem tota plena. A mitjans de mes de març, els 44-45 estands que disposa la Fira de Bijàs de Producte ja estaven plens. Tenim 12-14 elaboradors en llista d'espera per si algú que a última hora es donés de baixa. Malauradament per aquests 12 em fa l'efecte que no es donarà ningú de baixa. Per tant, podem dir que el Bijàs és un èxit amb tots els aspectes, perquè no és un festival de jazz, sinó que és una fira de vi, que la maridem, la vehiculitzem a través del jazz. A la fira, que amplia l'horari, i estarà oberta de 2:45 de la tarda a 2:45 de la matinada, i participen més de 40 cellers, així com institucions i associacions com el Patronat de Turisme de Vilafranca, l'Associació Centre Vila i el Consorci de Promoció Turística de l'Alt Penedès.